Hola, què tal? I molt benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Avui, dia dels Sants Arcàngels Miquel, Gabriel i Rafael. Un evangeli que parla d'una trobada de Jesús, una trobada personal amb Natanael, el qui li diu: mireu un autèntic israelita, un home que no enganya. I Natanael li diu: d'on em coneixes? Jesús li respon: abans que Felip et cridés, t'he vist sota la figuera. Li diu Natanael: Rabí, tu ets el fill de Déu, tu ets el rei d'Israel. Jesús li digué: creus només perquè t'he dit que t'havia vist sota la figuera? Coses més grans veuràs. I afegí: us ho ben asseguro, veureu obert el cel i els àngels de Déu pujant i baixant sobre el fill de l'home. Aquí, precisament, referència als àngels, avui que són els sants arcàngels Miquel, Gabriel i Rafael. Sants arcàngels que poden ser també els nostres protectors davant tantes temptacions, tants paranys que ens pot ocasionar el nostre dia a dia. Temptacions per no negar-nos a nosaltres i fer la voluntat de Déu, sinó temptacions que ens provoquen a revoltar-nos, com aquells àngels que no van voler sotmetre's a la bondat de Déu i van voler jugar a ser déus. També nosaltres, a vegades per orgull, per manca d'humilitat, per manca de pregària, per manca d'acceptar la nostra creu, ens esgavellem, perdem la nostra unitat de vida i això ens provoca dolors interns i, per tant, sort en tenim dels sagraments, del sagrament de la reconciliació, del sagrament de l'Eucaristia, per tornar a estar en comunió amb Déu i amb els germans. Perquè si no tallem un foc quan comença a encendre's, aquest foc es pot fer tan gran que es pot posar fins i tot en joc la nostra fe. Per tant, com diu Jesús a Natanael, coses més grans veurem. Nosaltres, avesats a deixar-nos seduir per coses espectaculars, hem d'entendre que el nostre viure ordinari es conforme per fer la voluntat de Déu en les petites coses, tenint aquesta unitat de vida que ens permetrà trobar la felicitat després d'acceptar la pròpia creu. Gràcies per la vostra atenció i fins aquí la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Avui acabem fent una pregària per a aquells que es deixen seduir pel mal. Preguem perquè tots nosaltres, pecadors, tinguem misericòrdia de Déu i la valentia de canviar, de convertir-nos per portar una vida santa que sigui fruit de l'amor de Déu cap a nosaltres i de l'amor nostre també cap a Déu i cap als altres. Un amor incondicional.